No tinc bones notícies, presidenta. M'acaben de passar les dades dels últims sondejos que es publicaran demà. No pinten gens bé. Què vols dir? En Vilem amplia la diferència, Elisabet. I en Gaucher ja el coneixem. Però és dels nostres i haurem de... El país el seguirà governant un republicà, que és el més important. Una web de notícies russa llançarà una bomba l'endemà de la primera volta. En Gaucher és home mort. S'ha deixat pescar com un passerell. En Vilem guanyarà les eleccions. A qui li interessa fer guanyar un candidat d'extrema dreta a França? Només ens queden 3 dies i només podem fer una cosa. Amb tots els mitjans que calgui, Elisabet, te'n recordes? T'has tornat boig? Va, seu. Escolta'm. És una operació una mica delicada. S'ha de mantenir en secret. Agafa només gent de confiança. Ensenya'm el mòbil. Et penses que et gravo? M'has de donar una mica de temps. No tenim temps. Creus que ja has guanyat, però què t'has pensat? Què t'has pensat? Però per què t'enfades? S'ha de retirar en Gaucher perquè les eleccions no es facin. T'hauries d'haver tornat a presentar a Elisabet. T'ho vaig dir 1000 cops. 1000 cops! És culpa teva, pel teu orgull. Per això dic solemnament que el senyor Gaucher i la senyora de Ramsey tenen les mans tacades de sang. No em toquis. Bona tarda, senyora presidenta. Bona tarda, senyor diputat. Ara mateix hi ha una internacional feixista que s'està posant en marxa. Rússia, Turquia, el Brasil, l'Amèrica... Si surt elegit en Vilem, ell s'hi posarà al davant. Si no fa res, no quedarà res de tu, res. El teu nom serà com un atac als llibres d'història. Seràs la que no va fer res.